Ei, bon dia amics i amigues. Avui comencem a fer l'episodi número 3. Com veieu aquí, vaig estar fent a l'hort, encara li falta fer més coses. I aquí, mira, vaig estar ficant una sortida i aquí vull fer per l'entrada d'una cova. Aquí vam estar excavant una miqueta. Bueno, avui, tal com vaig dir en el vídeo anterior, pues anem a baixar per la gruta que hi havia, que vaig estar intentant fer una escala l'altre dia. Anem a fer 2 pics més perquè així tinguem perquè així tindrem pics per si trobem coses aquí i aquí. Doncs au, anem. Primer el de fusta. Perdó per l'àudio, però encara tinc l'ordinador una miqueta tonto i no li dóna la gana de fer les seves funcions. Com que en aquest vídeo serà una miqueta llarg, pues tinc col·locat perquè comenci... O sigui, faré de 10 minuts els vídeos i potser tindré que fer 2 parts. A veure... És aquí? Vale. El que m'esperava. Menys mal que no he fet forat. I aquí suposo que també deu haver-hi. Sí. Bueno, pues anem a continuar. Estic veient que hi ha molt de carbó. A veure, per aquí. També veig que hi ha gent que esteu començant a veure els meus vídeos. Moltes gràcies. Però també us podríeu... també us subscriviu-vos si us interessen els meus vídeos. Perquè, bueno, mira, així... També xulejo amb els meus amics, això. Diu, mira, jo estic fent aquests vídeos i la gent m'està seguint. És una cosa que, mira, em fa il·lusió, també. Bé, jo crec que aquí ja... Ja està, va, aquí mateix. A veure, no veig que hi hagi cap monstre de moment. Així que ara anem a per carbó. A veure com queda després, com em queda després el vídeo, perquè com quedi molt malament tindré que tornar a fer un de nou i això em fa molta mandra. Mira, aquí. Ai, allà dalt hi ha ferro. Tindria que pujar a buscar-lo. Bueno, l'agafo després. Mira, aquí també hi ha. Buah. Avui em faig ric. Em faig ric. Bueno, ara també estic començant a preparar coses per poder ficar amics meus. Crearé un server i on jugarem uns quants amics meus i, bueno, ells no sé si els farà molta gràcia o no, però mira, és algú que quin rotllo jugar sol, no? També m'estan recomanant que jugui a jocs i que col·loqui la webcam a veure com se'm veuria a mi en jocs aquests els típics aquests que estàs a fosques i et fiques jocs aquests de terror. Si mireu pel YouTube hi haurà molts. Jo agafaré algun joc d'aquests i provaré. Jo ja aviso que sóc una miqueta cagadet, o sigui que si fes un vídeo així, en aquest cas seria un vídeo de gràcia, perquè estaria jo criant tot el rato. Ai, ara l'aigua no. Fora l'aigua.
Bueno, el rotllo de tot això, que tot això ja és bo, però ja sempre tot el bo ve una cosa dolenta, és que després hauré de pujar. Això és el rotllo. Veus, també més val anar preparat perquè ja porto, bueno, com que era humitat un i humitat l'altre, ja porto un pic gastat. Però bueno, això està bé. Oh! Veus, aquestes coses emocionen al Minecraft. Que penses que ja s'acaba i encara hi ha més. Mira, i ferro... Oh, ferro, sí, això sí que està bé. Perquè encara no he recollit el ferro que veia, que el veia des de dalt. O sigui, aquest és ferro encara està aquí amagat. El que em faria il·lusió és trobar or. Això sí que seria guapo. Trobar or. És que bueno, per eines no serveix de gaire, però serveix molt per les armadures, suposo. No sé, és que gairebé, que no acostumo a anar a minar, no acostumo a saber quina diferència té això. Ah! Ah! Veieu? No tinc menjar i ara m'estic morint. Corre. No. Merda d'aigua, on està la sortida? Ai, amics i amigues, crec que ha arribat al final. Cago en... Veus? Per anar massa ràpid. Bueno, ja que moriré, almenys tanquem l'aigua. Almenys tanquem l'aigua. Ala, i per aquí, per on he baixat? Bueno, potser no, si em dono pressa, potser encara puc arribar a casa. A veure, sí, he pujat per aquí. Si em dono pressa encara puc arribar a casa. Així que desitgeu-me sort! Vale, ara sí que ja no arribo a casa. Nope. Que raro, se m'ha parat. Que raro que se m'hagi parat de perdre vida. Bueno, això ja... Coses d'aquestes de, per exemple, en els servidors que col·loquen, ficant els comandos o els xats que diuen. Això ja aquí ja no ho sé perquè no he estat investigant gaire dels comandaments aquests de Minecraft, però... Ai, crec que hi ha dos. Que hi hagi un 3, no. Bueno, almenys si hi ha dos. Bueno, doncs això que... Clar, ara que m'estic trobant, que he descobert que no moro si em quedo sense menjar, però bueno, tampoc és que vulgui fer això. Joder, em falta un de menjar. Bueno, això és el rotllo, que ara ja no tinc menjar. No sé, quan portem de temps, a veure... portem 8 minuts. Bueno, ara deixaré el rellotge aquí, perquè així el pugui controlar. Bueno, el que podia fer és... És igual, escolta. Em prepararé per fer a l'episodi 4. Em faré pics de ferro. Així que... on està això? Aquí. Això aquí i això aquí. Això aquí. Bueno, pics de ferro i mira, ficaré també pedra i ja està. Així tindrem pedra refinada. I bueno, a veure... necessitaré fusta i per fer pals. Les antorxes també les podia agafar per si es fa de nit. I això també, per poder fer més pics de ferro o coses que trobi. Doncs au, tanquem la porta. S'està començant a fer fosc, oi? Sí. Doncs au. Es pot dormir? No, no es pot dormir de nit. Bueno, pues en aquest cas, senyores, senyors, jugadors de Minecraft, pues ens despedim aquí. Apa, adeu!